Ramon de Mur va ser el principal pintor representant del primer gòtic internacional de l'Escola de Tarragona. La seva obra conservada més important que es coneix és aquest gran retaule de Santa Maria de Guimarà, encarregat pels prohoms d'aquesta vila, segurament vers l'any 1402, i que no fou acabat fins a l'any 1412, data en què se sap que es va col·locar definitivament a l'altar major de l'església. D'aquest retaule, de grans dimensions, se'n conserven 12 taules que, juntament amb les altres taules perdudes, devien presentar una composició amb 5 carrers i predel·la a la part inferior. Les seves mides devien ser aproximadament de 7 metres i mig d'alçada i 5 metres i mig d'amplada. En la seva presentació actual al museu, i per tal de poder gaudir d'una millor visió dels compartiments superiors, la taula amb les escenes de l'aparició de la Mare de Déu a Sant Tomàs i del Sant Sopar s'ha desplaçat al costat esquerre de la composició general. Els 23 compartiments conservats representen escenes de l'Antic Testament i del Nou Testament, des de la creació d'Adam fins a l'ascensió de Crist. L'estil de Ramon de Mur, com el dels altres pintors d'aquesta primera etapa del gòtic internacional, es caracteritza per l'ús d'una gamma de colors molt rica i contrastada. El fet de tenir el taller allunyat dels grans centres de producció va permetre a l'artista crear unes composicions escèniques molt originals i imaginatives, moltes vegades cercant la seva inspiració dins del subconscient d'arrel popular. Són especialment singulars les escenes del pas del Mar Roig, del Judici Final i del davallament de Crist als llims.